Molt bona tarda, moltes gràcies a tots i a totes per ser a l'altra banda de la pantalla i moltes gràcies també a vosaltres per haver vingut avui. Estem amb aquesta cosa de combinar la presencialitat i l'streaming i fa il·lusió també que sigueu aquí, moltes gràcies. Avui ja crec que s'acaba aquesta exposició comissariada per la Joana Hurtado, que es diu Elogi del malentès. I a mi la Joana, quan va pensar en aquesta exposició, em va convidar a formar-hi part, perquè hi ha totes unes activitats vinculades, i una d'elles era la lectura d'un dels meus llibres. Això va ser una tria seva, que és un llibre que es diu Aquest amor que no és u, i per tant al principi vaig dir, doncs m'hauràs d'explicar quina relació o quin és el lligam que veus entre aquest llibre i el malentès, perquè evidentment tota aquesta exposició, aquesta sèrie de peces, d'obres, giren, reflexionen sobre aquesta idea. I aquest amor que no és u, i això és una cosa que he anat pensant jo després, ell és un llibre que li va interessar, tenia ganes que fos aquí d'alguna manera, és un sol poema, de fet és un llibre relativament curt, que la idea és llegir-lo tot, i és un diàleg o una relectura amb el Càntic dels Càntics, i per tant té la mateixa estructura, hi ha 8 cants, sí que agafa més o menys la mateixa divisió estròfica, i aquí és on jo crec que el malentès té un sentit, és a dir, l'original hebreu del Càntic dels Càntics no va indicant qui parla en cada moment, és a dir, en el poema d'amor, en un dels grans poemes d'amor de la història de la literatura, no se sap exactament si ara parla ell, si ara parla ella, si ara parla el cor, que és una cosa que sí que les traduccions pràcticament totes no han fet. I per tant el càntic que coneixem és una història d'amor entre Salomó i Sulamita, i de tant en tant hi ha aquella veu externa que se li diu al cor, que també no deixa de ser curiós, perquè de fet l'original és un text hebreu i per tant el cor és un terme ja grec. I em va interessar d'aquest original aquesta mena de multiplicitat de veus, perquè no queda clar que només hi ha dues persones, no queda clar que només hi ha un enamorat i una enamorada, i una veu externa, sinó que hi ha moltes interpretacions i hi ha gent qui diu que, com a mínim, diuen, allà també hi ha un pastor vinculat en aquesta mena de història d'amor. I això és el que, diguéssim, aquesta és la relació meva amb el Càntic dels Càntics, que m'interessava molt això, és a dir, que no anessin apareixent d'aquesta manera tan normativa i tan encasellada aquesta història. I si us sembla, us llegiré, jo crec que sí que és interessant llegir-lo tot seguit. Després, potser per acabar, us llegiré alguns altres poemes, un parell o tres d'alguns altres llibres, que de fet el malentès meu gairebé és que avui surto de casa. El primer malentès és que sortia sense cap llibre, que m'ha acompanyat el meu fill i li he dit, un moment, tornem, perquè venia, o sigui, primer malentès. I el segon és que venia ja sense aquest, que era el llibre de què es tractava avui. I per tant potser us llegiré alguns altres poemes d'altres llocs. Aquest llibre també, això m'agrada dir-ho perquè el va traduir al castellà la Berta García Faet, que és una poeta valenciana, i és una edició en què hi ha l'original escrit en català i la traducció al castellà, una mica amb la idea que té l'Unai Velasco, l'editor de l'editorial Ultramarinos, és no fer exactament llibres bilingües, i per tant ja no estan acarats aquí el català i aquí el castellà, sinó que primer pots llegir una llengua i després tot una altra, que és una idea que a mi em sembla interessant. I el primer cant diu així: que m'ompli de llengües el teu mot, que un cant teu canta més que dic a més, quin cos teu més teu meu, que és el cos meu, un forat per on redir-m'hi és el teu nom, tots et volem, totes endins, agafa'm, correm junts, correm amics, correm gruanta. Obre l'estrella, tu. Obre l'estella i dormir dins. Farem nit, covarem l'ou, serem feliços. El teu amor em posa 2 pins a la cuixa i se'n va. Per això s'enamoren. Per això salomons i solamites. Soc blanca, gitana, soc mora, jueva, ameríndia, soc negra.
Soc ombra i desert, costella rompuda, soc pols que s'agleva. Soc roda, rodera, rodona, la ruca que rauca, la roca que rasca i del tot al revés, de fer fora les pors. Soc qui les peix i les cria, qui com paparra volguda es regala, content, una trampa. Els meus germans s'han enfadat. M'han dit apaga i jo he bufat, punyet amunt, i el foc s'escampa. Digues on, d'hora baixa, llegeixes tan sol, que jo vaig, lletra torta, entre els fulls que no tinc i una pena que canta. Si tu no ho saps, o dona que crida, segueix el silenci que fa quan s'amaga i busca el seu mal vora el mal d'altre. A l'espelma de trenes d'espelma et comparo, amiga meva, que boniques les pigues que es perden, quina ferida als teus ulls amb els aubons que s'hi claven. Et farem remolins al clatell amb saliva mesclada. Mentre és a casa seu, estarrufat de 1000 nits i amb l'angoixa ben feta, la mar meva l'estima, l'ofega, l'estimba, l'ofega. El meu amor és un còdol que es trenca, que fa nit entre el tall de la cella. És un bosc de garrova i d'ullastre i d'orquídia salvatge. I que n'ets d'infinit, amiga meva, i que n'ets d'escarpada. Va alliberar els teus ossos, i com les acreixes, amor, les teves lliçons i la teva mania. El nostre llit fa fer nit, les portes follia i les finestres escàndol. 2. Jo, la ruda marganta i un esbarza poruga. Com una ortiga entre canvis, així la meva amiga entre amigues. Com una clau entre voltes, així el meu amat entre mans. Rarament vull la seva ombra, però quan m'hi arrapo, el seu fruit m'omple la boca i no hi ha lloc ni per dir fuig ni per dir torna. M'ha fet entrar en el seu bosc, m'ha portat al seu cart i ara és com nostre. Deixeu-me els estels, cicatrius, la serena. Doneu-me les fans, que hi tinc fang, l'amor meu, l'alfabet, la figura. Em té la panxa a la panxa, les mans als genolls i em mossega les cames. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu, no feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Una veu, és ell que s'acosta, és ell que escull collir tempesta, és ell can clus i amassant l'aura. A una gasela, el pinyol dels antics s'assembla a l'amat. És aquí, darrere la lletra, furgant entre línies, tocant-nos l'esmena. Parla i em diu, aixeca't, dimoni meu, amiga meva, i salta, que aquí ens vigilen, que a l'altra banda hi ha una escala. La màgia es perd pels reguerols, el cant és petit, el temps no s'atura, les pedres són pedres, no hi dringa cap or, el misteri és en terres, tripat i per tots, revelen els ulls, contra miracle. Aixeca't, dimoni meu, amiga meva, i vola, ocella meva, escapa't dels daus, queda't només si no arreles. Deixa'm trescar-te, dona'm llavors amb la llengua, escriu-me l'espina a l'os de la cua i anar remarrant, parrupa'm, mossegueu-vos l'infern, emporteu-vos la dèria de tanta dalla i meravella. El meu estimat és d'enlloc i jo m'hi fic, a la terra esborbada que hi és, que no hi és, que... Quan vingui el bon temps perseguint la tempesta, torna, amic meu, tu que ets semblant a la febre que hi manta, a la pregunta que marca, el senyal de l'espasme. 3. Al llit, de nit, ens busco la cura i no hi és. M'aixeco remota i al palmell de la mà un impossible té entranyes. Ens busco la cura i és lluny, però batega. Trobo les filles que ni neixen ni no. Aquella de lit, que l'heu vista? Tan bon punt s'ha fuat, trobo aquell que fa boira. L'he agafat i no el deixaré anar fins que no se m'enroqui a la boca del fons. Descambuixada i que riu, la medusa contrària. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu, no feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Què és això que es fa negre? Que ni és buit ni és invers, que ni és ple i que es perfila, i que es perfila només quan deixa de veure's? Mireu, és el forat que ens estira, missatges desfets l'enrevolten, memòries incertes hi habiten, i el mal de queixal i la glòria profana, tots hi reborxinen amb fúria, la ràbia xereca i la ràbia fecunda, la bèstia a l'estesa i la romeva. L'amat s'ha ajagut just al caire,
Fa figuretes de fang amb sorra fina i pou d'avena, fa escales pels nens, baldufes pels homes i un llibre per hom. Fa rizomes, fa palanques, fa dragons, una pomera, un joc de daus i algun embut. Després ho barreja i fa una bola gegant que per fora és crollada i per dins no se sap. Sortiu, rebecs del món, contempleu com cavalca, agermanant-se amb el seny. Ell, que corda, abraçada i malson, quimera i sentit, solitud i tensor, i que repinya l'orpada. 4. I que em vens d'inexacte, amiga meva, que em vens de baldera. T'agafo i t'esmunys i una amplada redoble. La teva set no s'atura. Amolla a principi i etziba que només s'hi replica. Allà on neix el vent, allà hi tens el criteri i un resquitx de mesura. Expressament t'exageres, tant t'exageres que ni t'entems. Als llavis hi tens una pau remoguda i a la boca un ocell d'ales feixugues, una tempesta anticipada, la teva cara que pensa, cruixidera de brasa i timbals, la teva cara que calla, matossera i esvelta és la dansa, un teatre indecís, un dibuix a l'arena. A vegades s'estremeix amb el pacte, a vegades és nus, a vegades és aire, però mai no aparenta. Tens clara la veu. Quan el sol es desplomi i els ulls facin lloc a la nit, buscaré el monstre petit pels camins de les mores. Tota tu ets desconcert, amiga meva, i fas llunyana la música. Vine amb mi des d'on vulguis, sageta de foc, vine de l'alga, des de la platja pelada, des del mur de la bala i de la pedra que manca, des del cau dels mostels, des del puput i la calma. M'has travessat des del mig, germana doble, ànima fura. Te m'has enclavat pels racons i pel centre, i amb l'equívoc ben dit, te'n vas i fas via. Quina esfondrada conèixer-te, germana solta, ànima meva, quina rampa voler-ho, i embullar-te els cabells i entendre't la pell i anar del crani a la templa i del coll a l'albada. El teu malic és un com per quedar-s'hi, ànima solta, ànima meva. A la llengua hi tens vesc i carculles, la nafra s'hi exclou, jaspiada i morena. Ets una plana corulla, germana doble, ànima fura. Ets el secret que s'esbomba i la masia ocupada. Per les teves escales hi ha escamots de dimònies amb la rialla insurrecta, falenes amb zel, contraverins, guerrilles de peixes indemnes, volcans provocats i miralls cap endins i anuncis maldestres. O tràfic de mel, de ballarins arrencats, d'estramoni estrafet, de mal tamsada. Desperta, que la bruixa, veniu, calors d'escloses, que s'escampi l'estiu pel món i la bolla, que el meu amor s'aproximi a la flama i s'atreveixi a vetllar l'envestida. 5. He entrat a la causa de l'eure, aquària meva, espurna meva. Esportello l'ametlla i busco l'ungüent. Em bec el vi ranci, m'envio el pa sec. Li dic visca la gata i llegeixo el mal dit. Toqueu, companys, taqueu, embafeu-vos d'amor i amb amor esmusseu-vos. S'amatant-se la son, la sinestèsia es desperta, la mà del meu amic com una festa s'aura. Obre'm, batalla meva, antiga meva, irada meva, tu, la lliberta, que tinc els noms escampats i la contrada dispersa. Fugen els punts de la recta, les paral·leles reculen, el cos geomètric no ha previst ni la selva ni el corc ni el contraband de rosades. L'amic és invent, meridians, discontinu. Truca a la porta i jo la vull també a ella. M'aixeco i li obro i té els gossos a punt i el faig entrar per darrere. Animals violents d'una història feliç es revolquen convulsos. Voldria aclarir-li que la fulla és beneita, que és el mànec que impera, que el que cega és la mà. Voldria mostrar-li l'estria i baratar-li una mula per la consciència d'un díctic, però tira pel dret i em desencaua i m'acubo. Volia estranyar-me del cos de la lletra, dels cossos fent cos enrotllana, del llop de la mare, del pop que diu pare. Volia escapar-me i he topat amb els guardes del feu, tinyetes de llengua, vestals de vestals, carrabiners. Amigues del món, de la frontera, si trobeu la gasela, torneu-li al desert i digueu-li que és ella, qui multiplica el combat i arrecera. I què té el teu antílop? De baciot marinera? Bel·ligerant giradissa, que té l'arrel tan extensa que és molt més que un amant,
que amb tan poc significa? El meu amic fa triangle amb els dits i em talmuda la nit sense ritu ni prec. Si el seu cap retorna la rosa, recupera ningú. En els seus rínxols, que devien remoure com insolenta glicina o com 5 llibres primers, jo no hi era i naixia. Els seus ulls són taringa d'insomnis i arrimats a la pèrdua, són cristall, són alè. Les seves galtes resisteixen la culpa, se la miren de prop, l'havien a lloure. Els seus llavis arrenquen els nos de la creu i els arremoren per dins i els esbajoquen. Els seus braços tremolen segurs quan recullen el poll que no troba la lloca, que en té ben bé prou amb deixar que l'empaitin, ho ha concebut des del ventre. Les seves cames van fent, és el vertigen qui corre. Apareix si se'n va i només torna en gerundi. Solidari amb l'origen incert, la seva boca desnia i desborda. Perquè mai res no serà nostre, va dir l'amic, i el nostre amor va dar-me, el nostre amor, com un gòlem. Sis. I aquest amor teu, tu que besllumes, on s'encapota, on s'afuma, on es pon, des d'on t'ho diu, ell l'antitroica rabínica, que és la peça que et falta i que sap ser venerada? Només sé que sé ser-li l'aresta que sabés a l'embat, l'aresta que en sap, que no en sap, d'enguspar marinada. Només sé que es barat amb la brasa, la colgada a la cendra i que comença. Viatja al poble dels horitzons repartits, viatja al poble dels refugis que es mouen, una flor que amb el poder no hi intima, una flor que s'esclafa per viure. Ets transparent com la fam, corolla meva, obstinada a allargar la caiguda i el part, ets resistent com l'oblit, com un mal pas, l'aigua barreig o un clavell d'aire. Els teus ulls m'allargassen el dubte fins que una llum els detura, la del sol enfitat de l'alegria. Els teus cabells són l'avís, serà bonic si es desfila. Les teves dents confirmen la brama, amb tu es va la font sense càntir, amb tu res no es guarda, amb tu hi ha les mans, la cassoleta escardada, una posada en abisme, la teva cara quan plora, tanta petjada d'allò que no hi és, que s'amuntega i reclama, tanta petjada d'allò que es va fent, la promesa, el sarau, la revolta, tanta petjada t'indica, però una sola amargor, d'entrebanc, d'entreforc, d'entremig, t'anomena, i una sola ferida és ben teva, l'instant de l'espera, l'incís dels guions, el parèntesi. Qui és aquesta que escriu en veu alta, que surt banyada a l'hivern i que et retreu massa llana, que malmena l'essència, això sí, però que té fe i en fa divisa en l'ésser no ésser d'una flor aventurera? Baixo l'or que teníem per trampejar l'endemesa de l'ordre, per veure l'herbossa i xapar-la només. Aquesta llei la servem, xapar-la només si és vermella. Arruixat de la matriu, vaig néixer amb escull i ara escullo cargol per dir néixer. 7. Concentra't i digues, suposada llumera en manifesta misèria, concentra't i digues on t'és el final si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. Bressola't i digues on t'és l'evidència de l'alba, on t'és el verb absolut, on t'és la durada. Bressola't i digues on es desperta la força, on s'esgota el costum, on se separen jo i tu i per on es busquen. Bressola't i digues per què l'impossible et deslliura, per què la paraula et fa d'arca o l'és tota, per què es defensa la pàgina. Bressola't i digues qui eixampla el redol, qui posa en dubte la torre, qui és qui ajunta les aigües. Bressola't i digues com dius el contrari, com dius filferrat, com dius sempre viva. Bressola't i digues si vols el fantasma, si vols una màscara o cap o en vols 1000. Bressola't i digues, tu que pareixes sentit, si aquella sola carn dins la nit et diu té, et diu no o et pregunta. A tu no que no et feien els petons de dormida perquè no t'ensenyorissis, a tu te'ls feien desperta i ara no calles ni caus, però tens la força tronada i et desestufes aviat i enyores molt i plores ràpid i escrius convençuda i no tant. Potser no has entès de què anava la muda ni què vol dir l'altre repte. Potser has mal llegit aquesta cosa de l'entre i aquesta flor que no és una.
però escrius exposada i valenta amb un pal a la mà, que per salvar 2 ocells atoparàs 2 gates. No hi ha pronom per lligar-nos. Ens hem confiat a una nostredat estrangera, però l'amor nostre diu teu i diu meu, amor meu, i ens contradiu i se'n riu de la inversió feta enorme. Vine, amor meu, que escoltarem la proposta i la protesta. Contra l'ésser per a la mort, néixer 2 cops. Contra el viure que mata, escriure després i pel núvol, i que l'exili antiquíssim, oh rebrot meu, sigui bàlsam i no bandera. Serà des d'aquí que serem acusats d'insolents amb la casa, serà des d'allà que udolarem enfosquits i que podrem ensumar-nos i fugir-nos per dins i fer una entrada a cavall i ser tan petits i parlar tan fluixet que farem molta nosa. I 8. Si ens haguéssim trobat molt abans, quan tu no sabies que del cor d'Oreneta ve un cel més difícil encara, quan jo no sabia que seria important la magrana i el que tot d'una s'embarca i el que tot hora s'escup, si ens haguéssim buscat amb el rampell estacat i amb la plorera composta, si haguéssim vist que per molt de bessó la closca que porta té punxa, si no hagués vingut la distància, tan senyora, i real, i tan franca, a agafar el risc per les banyes, a recordar que pel cor tot hi passa. Qui són aquests que s'extirpen morralles i que, liats per l'extrem, tant de vora rodolen? Vaig encalçar-te esquifida fins allà on els defectes desbaraten confins i conforts i catifes. I a tu que et vaig veure jupit i escoltant l'amarrant després d'una brega, que no hi ha encaixada innocents, volies dir, en l'artifici dels homes. I a tu que primer et feia riure el meu crit insistent i tan magre, m'alçafoll i el progrés de Sotzena, m'alçaré una ciutat a la panxa. A tu després et sortien als ulls un ull de patí i tot seguit la trinxera. Vosaltres amb una mena d'escrit que la llet negra qüestiona i la llet blanca, argument i prodigi, la llet blanca regira. Vosaltres amb una manera d'entrar-vos que mai no és una i que com a mínim és triple, poca fusió i gota de mística. Vosaltres amb l'enderroc per ventura obligat i amb la guia perplexa i els cossos concrets. Vosaltres per què? Amb l'enrampada morada. Això era i no era, amor meu, començar esgarrapats i trobar bon obú al crepuscle i quedar fònics de córrer i un intent de l'anar, o d'escreure bastant, o tenir fe en un tros de gel a la boca per ficar l'altra boca i que demani més gel, així de rodó, tan natural com passar gust del turment i benvingudes la pífia i la llàgrima. Després el pessic, pic palleric, se sofistica. La carta cabal és el vençut i a l'amazona, i si les files es tanquen és per compartir, fins i tot, un cabell. O filla d'un dia poc trist, o tu amb la xicranda gelosa i malgrat tot, trabucant el dolor per afillar-te l'escletxa. Llepa'm, llumí, la lluna del tall. Llepa'm i anem fins allà on tot es mou, fins allà on res no s'agafa, o s'agafa molt poc, camaleó i laberint, i una mica de tria. I fins aquí, aquest amor que no és que és, com heu vist, és un sol poema, són 8 cants i el que us explicava al principi. Tenia ganes, una de les vegades que vaig tornar a rellegir el Càntic dels Càntics, em va interessar molt aquest devassall, no només de veus, que aquí hi ha unes quantes persones, sinó això, que no se sap, és aquesta mena de confusió, diria, de pronoms, és a dir, perquè aquí a vegades ets tu, soc jo que parlo tu, a vegades hi ha un jo inclòs en un nosaltres, i diria que aquest és una mica el sentit d'aquest poema en el marc d'aquesta exposició. Tot i així, ja que soc aquí, i com us deia al principi, he estat a punt directament de deixar el llibre, o sigui que ja el malentès ja s'hauria fet encara més gran, i més que res és perquè ara veig de tant en tant les imatges del documental, de la pel·lícula de la Mireia Sallarès. Us llegiré un trosset d'un altre poema, que és un poema inèdit,
i que no té estrictament a veure amb les morts petites, que crec que en francès també li diuen així, la petite mort, no té estrictament a veure amb les experiències de l'orgasme, que són el que expliquen totes les dones amb qui va parlar la Mireia, però sí que m'hi fa pensar d'alguna manera, i us en llegiré un trosset. Aquest és un poema que vaig escriure pensant en una sèrie de dones protagonistes, és a dir, no autores, perquè això sí que s'ha fet, és a dir, retre tributs, homenatges a autores de la literatura que sigui, en aquest cas són protagonistes de la literatura catalana, doncs això no són autores sinó dones protagonistes que em semblava que era interessant, doncs m'agradava, o si més no, imaginar-me-les totes juntes i en una mena de diàleg. Tant és a dir, moltes les coneixereu, segurament la majoria, hi ha uns quants personatges de novel·les de la Rodoreda, després n'hi ha unes quantes de la Víctor Català, que és una autora amb qui últimament hem trescat bastant, he fet bastantes coses en relació a la Víctor, n'hi ha de conegudes, és a dir, hi ha l'Anela, de la infanticida, després n'hi ha de no tantes, personatges que apareixen en alguns contes, ja ho anireu veient, després hi ha la Carlana i la Trini, d'Incerta Glòria, van apareixent, tot de dones que han travessat els últims anys la literatura catalana, sobretot del XX. Després hi ha l'Aina Cohen, que aquesta potser sí que val la pena indicar qui és, que és la poeta xueta que Llorenç Villalonga ridiculitza, Mort de dama, és a dir, són tot de dones que a mi m'han agradat. I diu així: no li demanis que et porti a la plaça i que et digui que volis. El teu nom, Colometa, el teu nom és Natàlia. No vulguis mai que et vesteixi de flama per fer-te vergonya. El teu vestit es fora via tot sol i molt bé, i és en el cos de Cecília C. que hi tens el tumult i la ferida. No mengis abelles ni boletes de greix ni cavalls escorxats per vells llegendaris. Només volen quedar-se al teu braç esguerrat, que tu, criatura madrastra, tu tens la llengua cretina com ells, però també la tens llesta i fas fer a qualsevol figuretes de fang i que vinguin, si poden, a ficar-te dins l'arbre i a ficar-te l'ànima ben endins de la boca, que tu, criatura madrastra, tornaràs boig a tothom, de tan petita i tan boja com ets. No deixis mai que una guerra us separi. Només juntes, Carlana, Trini, la molinera i qui vulgui, només juntes vindreu al món per fer l'amor i besar-de, i per fer vostra una nit de negra misèria, i per pensar fins l'ofec, i no per mirar-se com diuen que el futur és dels imbècils, mentre vosaltres pariu a tall d'esclava i de bèstia. No t'amaguis el nas ni deixis d'escriure, que t'assenyalin, que et vituperin, que t'escarneixin, que tu saps que si ho fan, Aina Cohen, és perquè portes l'estrella del llegat transgressor, és perquè tens el pinyol més antic de la persecució i de l'escletxa, i és perquè així, exiliada, proscrita, marcada, així és com s'obliden que allò que els fas, tu que no tens el poder ni l'essència, que allò que els fas és enveja. No et creguis bonica ni un ordre perfecte ni llum de ciutat. No et creguis el bressol de la raça ni la noble obediència ni la laura que vol. No et creguis que no ets una flor de la ronya i un cor del defecte. No et creguis o creu-te'l, tant és. Pots fer-te indistinta, bicèfala, pots fins i tot deixar-lo passar i que et glosi amb la ràbia i les urpes. Però si s'entesta el capdill a mirar-te i a buscar-te adjectius per dir com de vella li sembles, obre la porta del teu cel corromput i que sigui ell, amb les seves 1000 veus, que s'hi ben planti. No t'acusis, no et jutgis, no te'ns moris de pena, no visquis de mort ni et quedis per tu tot el crim. Reparteix-lo entre els homes, esbomba'l pel món, estampa'l a les dues línies terriblement paral·leles que et van fer llançar, o tu, o Nela, la criatura la mola. Tu que estàs tancada a una cel·la i que ens mires amb la rancúnia més justa i mirall. Tu amb la camisa de drac, escotada i rogenca. Tu amb la mirada extraviada i amb el cap a les mans i amb la cabellera revolta.
tu entre el terror i la guerra perpètua, tu acorralada entre el públic i els homes, i tu que no vols, que cap altra mola t'esclafi, cap més nena. No t'enamoris mai de l'exèrcit i encara menys d'un soldat. I si et passa, si amb tot et passa, no agafis la falç de fer herba. No et converteixis en un munt de matèria informe i morada. Si et fuig el soldat, no agafis cap eina, només plora. Plora molt i amaga el cap a la falda, a l'aixeta. Amaga-la a la falda impura, a la falda llardosa i pudenta, de la divinitat estrafeta i apropiada a un culte bàrbar que és la Mònica, ta mare, la parracaire, la femella prehistòrica, el sac de greixina, l'instint i l'amor d'una dona que no sap gaire res, però que sap com es fa d'evitar que t'escorxis. No paris mai de burxar-te. Remena't i toca't, per fora i per dins, tota tu i tota sola i amb sola com sigui, fins que un riu se't desbordi a les cames i el desig, solaiada, estampi el cel a la terra. No siguis mai un, no matis cargols, no siguis un mite, però si el mite junta el país i la història, tu dissemina't i escampa't, quim-quima, i arrabassa l'arrel i fes el que et sembli. I jo diria que ja està bé acabar fins aquí perquè la darrera dona que surt aquí en aquest poema és una novel·la que vaig descobrir fa poc, a més que ha estat soterrada molts anys, Quim-quima, novel·la de Maria Aurèlia Capmany, i crec que té sentit que fer-lo dialogar amb els subjectes imprevistos, que és aquesta obra, més que res perquè hem tingut a la literatura catalana una novel·la amb un protagonista transgènere, soterrat i amagat durant anys i anys, i crec que val la pena acabar aquí i sobretot no deixar que es torni a enfonsar en l'oblit que hi ha estat durant molts anys. I moltíssimes gràcies per haver vingut els que sou aquí i també des de l'altra banda de la pantalla. Merci. No sé quanta estona he estat,